moltíssim èxit en participació aquest any. És un projecte que a més està tenint molt impacte en els nanos. Veiem nois i noies molt emocionats i amb moltes ganes de que els seus projectes tinguin endavant i siguin els guanyadors. Per tant, la seva implicació és enorme. Estan aprenent aptituds noves perquè estan aquí a dia avui ensenyant els seus projectes a jutges com si fossin empreses, com si estiguessin venent un producte, una cosa que ells no sabien fer i no havien fet mai. I per tant, estan aprenent aptituds espectaculars que els serviran molt de cara al futur. Està sobretot enfocada en estudiar història per les PAU, per les proves d'accés a la universitat. Llavors, tu tries el tema i comença una ronda de 10 preguntes. Darrere que tu cliquis cada resposta, sona un àudio del programa APM. Bravo, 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 bravo. I sobretot, els usuaris poden col·laborar amb nosaltres perquè poden enviar preguntes a l'aplicació. Bloquejar aquelles aplicacions que més et molesten mitjançant un temporitzador. Posem l'exemple que estic estudiant matemàtiques. Doncs això em servirà per poder bloquejar el WhatsApp, el Twitter i el Facebook i que no m'enviïn notificacions ni jo pugui entrar durant, per exemple, una hora. Però podem fer servir la calculadora ja que no l'he bloquejat. Que veiem la nevera plena d'ingredients i dèiem, jope, que em faré per dinar, ja fa un tros de pa i ja està. Doncs en aquesta aplicació volem solucionar aquest problema. Llavors, a través d'uns filtres, selecciones els aliments que tens i quan l'has completat, se't busquen les receptes compatibles. Ho englobem com un projecte dintre de la matèria. Llavors és una matèria que realment només s'imparteix en informàtica, ells són com autodidactes, nosaltres ens volquem tot el material i els anem tutoritzant a nivell com si fos un project manager, no? Els anem dient, bueno, tireu per aquí, tireu per allà. La tecnologia, a més de tenir finalitat en ella mateixa, també és un mecanisme amb el que es pot generar riquesa, amb el que es poden emprendre projectes que generen valor amb aquesta assignatura de mobilitzar la informàtica. L'aplicació de Blocker, de l'Institut d'Altafulla. De Blocker! L'aplicació Mages of Fantasy, de l'Institut Caparella de Lleida. Ederly, de l'Institut Josep Vallverdú de les Borges Blanques. Demanem, sisplau, la presència de l'honorable senyora Irene Rigau, consellera d'Ensenyament. Aquesta assignatura, Mobilitzem la informàtica, que vam incorporar al currículum a Catalunya, serà troncal a tercer d'ESO. O sigui, la seguiran tots els alumnes que facin tercer d'ESO.